Home, Nani, Bon dia. bon dia. Com va això? Bé, perfecte, ja ho veus. Aquest any realment ens ha anat molt bé amb aquest fred que ens ha estat fent, menys el dia aquest de la glaçada que ens va tocar una miqueta, i l'escalfor del sol realment és fantàstica pel pèsol, perquè ens faci això, doncs, que ens tregui el pèsol tal com ens està sortint, que és aquest pèsol a mig gra, i llavors la dolçor d'aquest pèsol, que és la combinació, com deia, fred i escalfor, i després quan ens el posem en boca, doncs encara més, no? Que llavors el clec aquest. El pèsol de Llavaneres podríem dir que és un dels trets característics que té aquest país gastronòmicament. No, és que és únic. A veure, el pèsol garrofal de Llavaneres, que és el que hem d'anar remarcant, és una llavor que ens va venir de fa més de 100 anys, el cuidado que han tingut tots els pagesos de fa aquests 100 anys d'anar preservant aquesta llavor ens ha fet que ara puguem gaudir d'aquest producte tan excel·lent com és el pèsol d'aquí Llavaneres. Ara som 5 pagesos, malauradament, no? Som pocs, Molt poquets. més algun altre d'aquests pagesos que hi han jubilats, que encara aguanten la llavor. El collir el pèsol és entretingut, perquè és mirar cada tavella, l'hem de tocar, a veure si realment s'ha omplert, si no s'ha omplert. És allò una selecció d'una per una. Per això el pèsol aquest no és econòmic, això també ho reconeixem, és un pèsol que realment és car, fa poca producció, cada planta calculem que ens treu només un quilo i mig de pèsol. La sort que tenim, que és el ser realment bo, el podem cotitzar i que hi ha gent que està disposat a gaudir del producte. I després el que veiem, l'alçada que agafa aquest pèsol. Esclar, estem parlant... És que és molt alt, això. A més de 2 metres, que aquí dalt hem d'agafar escala per poder el collir. A l'agafar l'alçada aquesta, que això fa de vela, no? Llavors el vent ens el va sacsejant, ens el sacseja moltíssim. Bueno, ja es veu, per exemple, aquí dalt, veus com està aquesta? Ens ha quedat ben trencat, i això ha sigut per culpa del vent. Escolta, venia i veia unes altres plantes. Pot ser que les hagi vist diferents que aquestes d'aquí? Sí, no sé per què, l'explicació no sabria donar-te-la, però és que el camp aquest de baix ens va afectar molt més la glaçada que no pas la ventada. M'ensenyes com ha quedat? Sí, t'ho ensenyaré i mirarem alguna tavella que va quedar realment tocada per la glaçada. Va, mirem-ho. Molt bé. Comença a ploure, Ja ha arribat la pluja, Escolta'm, potser que obrim el paraigua i almenys ens protegim una mica. Sí. Oi, per què és això, Nani? Pels conills. Caram, pensava dir, caram, això... Perquè, esclar, també tenim el conill, que és un altre que li agrada el pèsol. Mira, veus, hi ha tavelles que són les que vam haver que tallar, que a diferència de les altres, no? Que estan verdes i estan maques, aquestes estries, doncs és el que va provocar, els hi provoca, la glaçada els hi fa això. Aquestes tavelles ja les vam arrencar fora i així no tenim problemes de que la planta pateixi. Nani, quan acaba aquesta temporada? Perquè ara comença, podem dir, em comentaves que aquelles de dalt frondoses ja fa un mes que les agafes. Sí, que hem començat a collir i la temporada s'acaba sobre el 15, més o menys a mitjans de maig. Jo vaig al mercat, com sabré o com els nostres espectadors poden saber aquest és el pèsol, aquest és el de Llavaneres? Jo crec que el primer que hem de preguntar és de quin productor és. Són pocs productors. Si diuen, no, sí, de Llavaneres. No, escolta, de qui són? No? Són d'en Nani o d'en Marcó, d'en Marpera, saps? O sigui, que et diguin de qui productors són. Després és que et deixin agafar un pèsol i que el notis ferm, perquè si és de proximitat, si és un pèsol nostre, no pot ser un pèsol que quedi tovet. Vull dir, el fet de tocar la tavella ja has de notar que està fort. I que quan te'l posis a la boca i el mosseguis, notis aquest crec i que deixi anar aquesta aigua, que és el que té, i que sigui realment dolç. I ara, l'últim consell. Digue'm un plat rapidet, que tu diguis, aquest és el meu. Menjar el pèsol ofegat, tal com es fa, és realment com gaudeixes bé del pèsol. Però aquí a casa el primer pèsol ens el mengem amb truita. Oh, que bo! M'estàs fent entrar una gana. Realment és excel·lent. I després ofegat, que és molt, molt, molt senzill, es calcula 1 quilo per persona, 1 quilo amb tavella. El pèsol mullat
perquè aquest pèsol deixa anar molta aigua, mullat sense aigua en l'olla. I llavors agafes una ceba tendra, un parell d'alls tendres, un parell de salsitxes, una botifarra negra i tot a dins de l'olla. Doncs escolta'm, Nani, moltíssimes gràcies per reure'ns A aquí vosaltres. sota la pluja, amb aquest ambient bucòlic, pràcticament. I escolta'm, potser et vindré a veure d'aquí uns mesos perquè m'ensenyis algun altre producte de temporada. Tu tens productes de temporada? Sí, de temporada. Nosaltres ara d'aquí ja estem preparant ja les llavors del tomàquet, fem varietats de tomàquet, el tomàquet de la pometa, per exemple, que és una varietat que nosaltres també hem aguantat d'anys aquí a casa, no? Dels avis, el meu sogre i ara jo. Doncs és també un tomàquet excel·lent que fem en aquesta zona i que realment està molt i molt bo. Doncs va, escolta'm, anem a veure el tomàquet d'aquí uns mesos i aquí ens trobarem. Perfecte. Doncs Nani, moltes gràcies. Vinga. Fins ara.